us explicarem el material de la Maria Antònia Canals, que són els raclets. És un material especial que ens pot ser molt útil. Vosaltres mateixos ho podreu comprovar. Bé, què tenen d'especial aquests raclets? Mireu, són uns raclets de fusta de colors que representen els primers 10 nombres naturals. Les seves magnituds, o sigui, la seva longitud, és una expressió realista de les quantitats. I aquestes quantitats no estan marcades, cosa que afavoreix el càlcul mental. Per exemple, si agafem el nombre 4, el que correspon al nombre 4, és aquest raclet que té 4 centímetres de llargada i que no hi ha aquelles separacions. Per tant, el nen no pot comptar 1, 2, 3, 4, sinó que haurà de memoritzar que aquest és el 4. Els colors també estan pensats. L'1 és un dau d'1 centímetre d'aresta i és de color de fusta natural. El 2, el 4 i el 8 són aquests de la gamma del rosa, el vermell i el granat. El 3 i el 9, que són de la mateixa família, és el blau clar i el blau fosc. El 6, que és la barreja del 2 i el 3, és el color lila. Seria barreja de rosa i blau. El 5 és el verd. El 7 és el groc. El 10 és el marró, que seria la barreja del 2x5 que fan 10. La barreja del rosa i del verd. O sigui que en una capsa hi trobarem els raclets que corresponen als nombres naturals fins al 10. En una altra capsa més hi trobarem el que correspon als quadrats. Per exemple, si aquest hem dit que era el 3, en una altra caixa hi haurà tots els quadrats, i per tant aquest seria el quadrat del 3. I en una altra caixa hi trobaríem tots els cubs. I aquest, per exemple, seria el cub del 3. D'acord? Per tant, tot i que hi ha diversos tipus de material al mercat, sí que aquests ens fan singulars per aquestes 3 característiques que hem dit. Representar cada número amb un color propi, ser llisos sense marcar les unitats i comptar amb els raclets senzills i els seus quadrats i cubs. Quins són els objectius per treballar-hi? Mireu, ajuden els nens i les nenes a familiaritzar-se amb els nombres naturals. Sabem que cada nombre natural té un següent que es construeix amb més 1. Aquí ho podem veure, però a més ho podem comprovar. Si tenim l'1 n'hi afegim un, ens dona el 2. Si aquest 2 n'hi afegim un altre, ens dona el 3. El 3 n'hi afegim un altre, ens dona el 4. I així s'anà fent. Per tant, visualment ja ho veuen, però a més ho poden comprovar. Poden visualitzar les operacions i afavorir la seva pràctica. Ens seran molt útils per a comprendre totes les operacions, fins i tot les més difícils, com la resta portant-ne, la divisió per 2 xifres, l'arrel quadrada, etc. Fer estimació de resultats i poder discutir les diferents solucions. Per exemple, els hi podem demanar el 10, de quines maneres el podem aconseguir? Per tant, veuen que el 10 el podem aconseguir amb el 9 i l'1, és una possibilitat. També amb el 8 i el 2, una altra. També amb el 7 i el 3. Clar, això podem demanar que primer ho facin ells i que després ho comprovin, o fer-ho ja directament, com sembla. També els podem proposar una activitat de càlcul mental, que també ens pot ser útil. D'acord, aquests ja els traiem, no els necessitem, els posarem aquí en un raconet, i els podem plantejar la següent activitat. Per exemple, els posem un nombre, que seria aquest. No els diem quin nombre és, i els diem que s'ho mirin bé, que pensin com l'hem construït i que se'l mirin un momentet. Després els hi tapem amb un paper. Els hi tapem així, d'acord? I els hi diem, i ara penseu molt bé què passaria si hi posem una desena de més. Ho poden anotar en un paper que tinguin al costat o pensar-ho, I si en traiem una desena? I si en traiem 8 unitats? Una mica més difícil. Bé, llavors el que poden fer és, lògicament, cadascú del petit grup que ho hem treballat, de dir, bé, jo he pensat això i tal, posar-nos d'acord i fer la comprovació. Òbviament, amb nens i nenes més grans, ho dificultarem. Molt bé. Aquest tema els traiem, els posem cap aquí en un cantonet, que no ens molestin. Una altra cosa que també ens pot ser útil serà per experimentar i descobrir relacions entre els nombres, els seus quadrats i els cubs. Treballar la superfície i el volum a partir dels quadrats i els cubs.
i també per investigar qüestions numèriques, que són com el misteri dels nombres. Per exemple, què passa amb la suma de dos nombres triangulars consecutius? A veure, mirem-ho. Aquest seria un nombre triangular, veieu, que té forma de triangle, seria el 2 i el 3, el 2 i el 3. I aquest seria el 5 i el 6. Els posem aquí, vale? Diem triangular perquè, si us hi fixeu, tenen forma de triangle, els posem així, val? Què passa amb la suma d'aquests dos nombres que són consecutius? 2, 3, 5, 6, val? Els sumo, els posem així. Vale? Aquest aquí i aquest aquí. Girem a poc, pum pum, girant. A vegades passa això, que queden com una mica descol·locats. Els hem de posar bé, Què passa? Que han sortit dos quadrats. I això passaria amb tots els nombres. Llavors el que es tracta és de que per què passa això? I els deixem aquest interrogant. O sigui que veieu que tenen moltes possibilitats. Bé, i per acabar, un apunt final. El primer contacte amb els reglets el situaríem a primer curs de primària. Haurem de dedicar-hi un temps. No massa perquè s'hi familiaritzin i per aprendre el valor de cadascú. Primer comparant-lo amb les unitats i després demanar als nens i a les nenes que indiquin ja directament el número que anem dient. Per exemple, és possible que si diem, i aquest quin nombre és? No? Doncs que hi ha el nen que et digui això és el 4 o que és el 6. Bé, doncs potser el que haurem de fer serà comprovar-ho, de dir a veure quin serà i agafarem les unitats i ho anirem mirant, a veure, 2, 4 i per tant veurem que aquest és el 5, i així haurem d'anar a fer-ho amb tots. I l'altre pas és que ja quan els demanem aquest quin és, doncs que sàpiguen que aquest és el 5, que aquest és el 2 i que aquest és el 10 i tots, Això, curiosament, la veritat és que ho memoritzen molt ràpid. És un material que aconsellem que el tinguin a mà, o sigui que moltes vegades ells el van a buscar per resoldre qüestions que els hi plantegem. Passa una mica com la calculadora, que es converteix en un bon recurs. I és un material que ens serà útil durant tota la primària. I per acabar també dir-vos que totes les explicacions, si us interessen, que són molt interessants realment, ho trobareu en aquell llibre de la Maria Antònia Canals, que són els reglets, dels dossiers de Rosa Sensat. Bé, esperem que us hagi estat útil.